Aquí et posa, lado para soplar, això ho has de ficar, ves? Això, lado para soplar, vale? Això ho has aquí. Has d'obrir aquí la boca, posar. Pobre víctima. Llavors, has d'intentar, per això és més difícil, has d'intentar que els teus llavis tapin els llavis de la víctima. Si tapen només això, l'aire que tu sofraràs sortirà aquí. Llavors, pinçant el nas, com he explicat abans. Primero, sí, primero. Los últimos 5, ¿no? Sí, no, primero, exactamente. Los últimos 5, por ejemplo. ¿Sí? Ahí, dale. Sí. Recto, ¿no? Brazos estesos, sí. Ahí. 28, 29. Y 30. ¿No sube eso? Ah, eso, claro. No, es que Estaba... se ha muerto. ¿Se ha muerto? Sigue.